Ei, hola, company. Ja tornem aquí. Vestit igual que fa 2 setmanes i amb el mateix pentinat. És que soc xulo, No s'ha mogut ni un pèl. I la taula tota igual, la mateixa gent. Vestits iguals i pentinats iguals. És que som així. Nosaltres ho vam fer-ho perquè som xulos. Avui us volia explicar, no és un acudit, és una anècdota, que jo tinc un amic que és homosexual, fins aquí no passa res, però és un tio molt divertit. Un tio molt divertit. Li diuen en sabata plana, perquè el tio és molt alt i diu que sempre va en sabata plana, li diuen en sabata plana, perquè diu que si es posa talons llavors no li arriben. I quan em va explicar que era gay, que era homosexual, li vaig dir, finalment t'has decidit a sortir de l'armari. I em va dir, sí, tio, diu, allà dintre està ple de mariques. Ell tenia parella estable, no l'estable, tenia parella estable, però quan s'ho van deixar estar, el tio va quedar molt sol i desemparat. I un dia estava molt necessitat i se'n va anar a una carnisseria a comprar un fuet. I va dir, vull un fuet. Diu, com ha de ser aquest fuet? I l'home diu, així és gruixudet i així és llarg. Diu, li tallo a rodanxa. Diu, tu què et penses, que el meu cul és una guardiola o què? I ja està.